Hola, Vanessa. Com veus, t'acabes de casar. I ja tens que fer unes proves si vols recuperar el teu home. ¡Socorro! ¡Socorro! És fàcil. ¡Socorro! Són tres proves. Si les fas bé, el teu home serà lliure i podreu viure feliços. ¡Socorro! Si no, Samuel ja té així unes bones pretendientes. ¡Socorro! Aixina que comencem. La prova número 1, has de buscar una cosa que estarà per la taula dels amics. La prova número 2, busca un sobre que t'ha preparat una persona que t'estima molt. El trobaràs prop de tu. Quan el trobes, obri-lo i llis-lo. Què, t'ha agradat? Ara te toca a tu. Si vols recuperar el teu marit, hauràs de demostrar-ho en paraules. Te toca fer una declaració d'amor. Has pagat el rescat. Ara, busca-lo.